la técnica PCR. Per a començar, hem de saber què és la PCR. Aquestes sigles són una abreviació per a referir-nos a la reacció en cadena de la polimerasa. Una tècnica de la biologia molecular que consisteix en obtindre un gran nombre de còpies d'un fragment d'ADN particular, partint d'un mínim. En teoria, hi ha prou en partir d'una sola còpia d'aquest fragment original o molde. Aquesta tècnica de la polimerització en cadena va ser conceptuada i desenvolupada en la dècada de 1980 per Cary Mullis i els seus col·legues en Cytus Corporation. Tot i que Mullis va inventar la polimerització en cadena, els seus usos encertats en diversos camps són un resultat de molta faena dura d'altres investigacions de Cytus, com va ser el cas de Henry Ehrlich. A continuació, explicarem el seu funcionament. Per a realitzar la PCR es necessiten una sèrie d'elements com la mostra d'ADN a copiar, una font de calor, ADN polimerasa termoestable, una seqüència de nucleòtids senzilla i la quantitat adequada de nucleòtids. El primer pas és el de desnaturalització. Així es produeix la separació dels dos brins de l'ADN mitjançant calor. Aquests brins separats serviran de molde per a sintetitzar una nova cadena complementària. En segon lloc està la hibridació. En aquesta fase es redueix la temperatura de la mostra per a la unió de l'encebador a un dels extrems dels brins separats, que ja és el que afegeix l'extrem 3' necessari per a la unió d'altres nucleòtids. Finalment, l'extensió, on es formen noves cadenes d'ADN per l'acció de la ADN polimerasa, que agrega nucleòtids a l'extrem 3' de l'encebador. Aquests tres passos formen tan sols un cicle, del qual obtindrem solament dues còpies del fragment d'ADN. Per a obtindre aproximadament un milió de còpies s'han de realitzar uns 20 cicles que tardarien al voltant de 5 minuts. Finalment, són moltes les aplicacions que té aquesta tècnica de la biologia molecular. Per exemple, investigació i medicina, paleontologia, antropologia biològica, ciències forenses, agronomia i diversitat, i, com no, està sent una tècnica de diagnòstic molt important en l'actual pandèmia de Covid-19.